Soc Martí Sanz, soc fotògraf I avui estem a The Cooking Space, l'espai on s'imparteixen tallers de la botiga Deli Shop. Fan tallers cada mes de cuina I jo faig un taller de fotografia gastronòmica. La fotografia gastronòmica és una especialitat dins la fotografia que intenta retransmetre les emocions que tens quan estàs menjant o quan estàs admirant un plat I intentem que mitjançant la vista puguis arribar una miqueta com si el tinguessis davant, arribar a sentir alguna cosa. La llum és bàsica per donar volum I per donar forma I per donar textura al plat. És important que vingui una llum del darrere, a vegades és llum natural, a vegades és un flash, a vegades un focus de llum artificial, però bàsicament sobretot que sigui llum del darrere I sobretot de qualitat més que de quantitat. No volem llum del sol directe, ha de ser una llum molt tova, molt suau, perquè creï una miqueta aquesta emoció com si tu tinguessis el plat davant, al costat d'una finestra I bueno, intenti donar una miqueta de frescor al plat. Qualsevol càmera una miqueta que ens permeti controls manuals, qualsevol cosa així, I una focal d'uns 50 mil·límetres, alguna cosa així. A vegades es pot treballar fins a 100, a vegades amb 35 mil·límetres en tenim prou. Els meus inicis són estranys perquè jo soc cuiner I vaig començar cuinant I em vaig comprar una càmera per començar a jugar una miqueta per treure més partit dels plats que feia. I a poc a poc et vas aficionant I veus que cada vegada dediques més temps a fotografia que a cuinar I dius, hòstia, vull més. Dels aliments que són més divertits de fotografiar potser estan les amanides o coses amb molt color, coses que siguin molt vives perquè ens donen molt joc de textures, a més els enciams o petites verdures, els pèsols... Tens més joc amb les textures I amb les formes I pots jugar a vegades amb transparències, em depèn quines fulles dels enciams. I això sempre és més divertit que fer una foto d'un estofat que diguem que costa més. I per l'altra banda, els aliments més complicats per fotografiar potser els peixos, perquè coure un peix I que quedi molt sencer, que quedi brillant, que la pell no es trenqui o que no s'escati massa o alguna cosa així. Per l'altra banda, els gelats, que es ponen molt ràpid I a vegades has de jugar o treballant en fred o tenint-los al congelador I treure'ls o jugant coses que simulin gelats I a vegades no ho són. A l'hora d'afrontar una foto, normalment el que intentes és tenir tota la disposició, tot el que vols entrar dins de la composició, ho tens preparat, amb el plat has fet alguna prova, a vegades de llum I tal, per ajustar les coses I ja a l'últim moment ja emplates o portes el plat o et porten el plat I ja són quatre coses per tenir 5-10 minuts com a molt al plat, allà a l'escena. Fins fa poc la fotografia gastronòmica tenia un ús molt comercial, però ara amb el boom d'en Ferran Adrià I el seu fotògraf, en Francesc Guillemet, doncs han anat com un passet més enllà, que han acostat una miqueta l'art I la fotografia gastronòmica, fent petites joies, no? I ara fa poc van haver exposicions gastronòmiques, no sé si a Canàries o alguna coseta així, o sigui que es van movent les coses per donar un punt més artístic a aquesta fotografia.